Ahir mateix començava el Festival Intramurs, un festival que té lloc dins de les muralles, en el centre, en Ciutat Vella, en València, i que un poquet intenta presentar-nos aquestes propostes alternatives d'art contemporani, d'art urbà, en totes les seues disciplines. De fet, nosaltres ara, per a rematar el nostre programa d'avui, anem a parlar d'una d'aquestes tantes activitats que ens presenta enguany el Festival Intramurs, que, com hem dit, va començar ahir, estarà en marxa fins al dia 1 de novembre, així que poden també visitar el seu programa per veure el que estan fent en marxa, i allò que més els interessa, vostès van i ho veuen. Nosaltres els anem a presentar una proposta que té molt a veure amb l'arquitectura, no, Alfred? Sí, d'alguna manera sí. Molt bona nit, benvingut. Gràcies. Artefacte, tu eres arquitecte. Arquitecte, jo soc arquitecte. Arquitecte, artefacte, mira, té una... Sí, sí que té molt a veure, clar que sí. Tu eres arquitecte i has presentat un projecte, una proposta teua, que formarà part d'aquest programa d'activitats del Festival Intramurs que s'està celebrant ara en València. I és una proposta que, si no m'equivoco, ens va conduir una miqueta pels solars del centre de la ciutat, o per aquells llocs que potser nosaltres com a vianants no li parem ninguna atenció, no? Exactament. D'alguna manera, aquesta és la idea, diguem-ne. No són només solars, n'hi ha d'alguna manera uns certs... Façanes també, no? Sí, certs fenòmens urbans, des de façanes, solars, vegetacions. També, per exemple, n'hi ha fenòmens animals, n'hi ha colònies animals. Per exemple, a Ciutat Vella existeix tota una relació entre els gats i els veïns, també coloms que ocupen diguem-ne, certs caus urbans. I diguem-ne, d'alguna manera, el que tenen en comú tots aquests fenòmens és que són fenòmens que estan fora diguem-ne, d'una planificació urbana. Són fenòmens que habitualment la ciutadania mira, són invisibles per a la ciutadania perquè d'alguna manera representen fenòmens de rebuig urbà, fenòmens que estan a l'espera de que una normativa, un pla, la iniciativa privada els posi en funcionament, o bé perquè se va construir una vivenda... Són com espais en transició, entonces, no? Efectivament, completament, són com espais en transició. Diguem-ne, n'hi ha un discurs, diguem-ne, únic al voltant del que són aquests espais, que està molt bé, que és el discurs un poc de la normativa, el discurs dels consensos socials, que són espais que estan esperant el poder convertir-se algun dia en una vivenda, en un bloc. I un poc la meva proposta el que pretenia és enriquir aquesta visió amb altres possibles. I des d'aquest punt de vista trobem que tota, diguem-ne, que n'hi ha un gran ventall de maneres de poder mirar aquests espais. O sigui, tu, diguem que en la teva activitat, perdona, ens vols ajudar a canviar la mirada sobre aquests espais. Sí, és exactament això, és intentar ajudar a provocar una altra mirada. O sigui, no una mirada que pretenga substituir cap altra, sinó simplement una mirada que pugui enriquir la percepció que tenim d'aquests espais. Fonamentalment no està plantejat estrictament com un treball amb intenció arquitectònica, sinó amb una intenció de canviar la mirada de la ciutadania i convertir aquests espais en motiu expressiu. Realment que la gent pugui arribar i pugui imaginar usos, pugui imaginar successos, performance, happenings, pugui imaginar tota una sèrie de... pugui utilitzar aquests espais com a argument o com a excusa per a poder fer propostes. Me pots posar un exemple? Per exemple, si nosaltres anem ara mateix a fer aquesta ruta, el primer lloc on me duries? Sí, per exemple, imagina't, és un cas des que tenim que hem desenvolupat uns, diguem-ne, més abastament i altres menys, però, per exemple, n'hi ha un cas que és molt paradigmàtic, que són el de lo que nosaltres hem anomenat selves secretes. Dins dels solars de Ciutat Vella n'hi ha gran quantitat de vegetació. Vegetació, diguem-ne, que d'alguna manera està fora de pla, fora de normativa, ningú ha dissenyat... No s'ha planificat això, de forma silvestrada. En absolut. I si fas un recompte probablement de la quantitat de vegetació que n'hi ha dins dels solars i de la vegetació que n'hi ha en els parcs, que podem disfrutar, jo soc veí també de Ciutat Vella, te n'adonaries que n'hi ha molts més arbres, les taques verdes són impressionants que tenim dins. Aleshores, la majoria de la gent veu el solar, pensa que el solar és un element en transició, que no ha de prestar-li atenció, i jo agafaria de la mà al ciutadà i li diria, escolta, tens ací uns arbres, tens ací unes masses verdes,
i probablement podria reivindicar l'utilitzar-les, podria reivindicar, encara que fora de manera transitòria, podria reivindicar el fer alguna cosa o que es fera alguna cosa en eixos solars. Això és un poc la idea, això seria un exemple. Per exemple, altres exemples són les mitgeres en les quals s'ha quedat la grafia dels edificis anteriors que hi havia, mitgeres en les quals anem caminant per allí i ens trobem que queden les escales dibuixades, els taulellets, potser d'una cuina... Com la radiografia ahí de... Efectivament, efectivament. Pues hi ha algunes d'aquestes mitgeres que poden tindre poden servir com a argument plàstic, diguem-ne. La majoria de la gent passa, veu aquestes mitgeres i ni tan sols es pregunten si són belles, si són boniques, si tenen interès. Si, per exemple, el ciutadà que parlàvem abans, o jo a tu que t'he dut i has vist el jardí, t'ha molat el jardí secret i t'ha agradat, a lo millor tu proposares, o quedar-se en els teus veïns i proposares un esponjament de Ciutat Vella, a lo millor en algun punt, com s'han fet en altres ciutats d'Europa, i digueres, vull que este solar s'incorpori al carrer i sigui una plaça. A lo millor jo te diria, ostres, doncs igual, així tens una mitgera que té interès plàstic, que té interès estètic, i a lo millor la manera de donar-li el perímetre adequat a la teua placeta que tu acabes de proposar, que acabes de crear, és simplement restaurar aquests elements de la mitgera. O sigui que diguem que amb aquesta visita també pot ser que mogues als veïns o als habitants a poder fer alguna acció amb aquests espais, no? O sigui, a donar com alguna alternativa també d'ús. Sí, en principi n'hi ha molta gent que ja ha treballat en aquesta línia, en la mateixa Ciutat Vella, gent que ha treballat des d'un punt de vista més social i arquitectònic, no sé, Smixura han fet coses, Adrià ha fet coses, David Estal ha fet coses, n'hi ha molta gent que ha fet propostes en aquest sentit. Jo he intentat no tindre d'alguna manera una perspectiva tan social o arquitectònica com una perspectiva íntima. O sigui, vull dir que un ciutadà normal pugui arribar i pugui, potser, veure un... Sí, interactuar amb tot això. Sí. Per exemple, n'hi ha una de les propostes en les que nosaltres hem vist fins i tot el que nosaltres anomenem esdevenir medieval, com una espècie d'aire medieval que tenia. I allò no té cap ús, en principi. El que tu arribes a un lloc i imagines un aire, un espai, una sèrie de sensacions, no té cap ús micropolític estricte, o sigui, no té cap ús, diguem-ne, per a la ciutadania per a poder fer una acció. Ara, això no lleva que encara que nosaltres l'hem volgut donar i saber vessant més dolça, darrere no puguen haver altres càrregues de profunditat o no puguen... Sí, unes segones, terceres, quartes lectures que d'alguna manera ja estan complementades i enriquides pel treball de tota aquesta gent. Què ha de fer la gent si ens estan mirant ara en casa i volen participar d'esta activitat? Doncs han d'anar a la galeria, al Espai d'Art Princesa 2.0, que es troba en el carrer Morosell, número 2. Allí està la instal·lació que hem fet de l'acció, de la intervenció urbana. Allí podran recollir un poc, podran veure com funciona tota la deriva, que li diguem nosaltres, un camí per Ciutat Vella buscant aquests fenòmens. Tu li dones com algun mapa o algunes indicacions i la gent pot anar fent la seva ruta, no? Hi ha unes carpetetes preparades amb totes les fitxes dels casos, en diguem-ne un mapa que poden seguir. Fins i tot n'hi ha un blog especialitzat per a mòbils, o sigui, dissenyat per a mòbils, per a que, si no volen endur-se-ho en format físic, puguen agafar-ho, s'ho descarreguen i poden anar tranquil·lament passejant amb això. Aleshores, a partir d'ahí, passejarien i començarien a trobar-se pel terra de Ciutat Vella, en alguns punts començarien a trobar-se una senyalística, diguem-ne, concreta, que forma part del mateix grafisme que té l'APP o del mateix grafisme que tenen les fitxes. Se n'adonarien que se van acostant a un punt, que se van acostant a un lloc. Arribarien a aquest lloc, està inclús... I quan arriben a aquest lloc, fins i tot està marcat el lloc des en el qual s'han de posicionar i aleshores han de buscar aquesta cicatriu. És un poc el jugar a fet i amagat o com si fos una llincama. Han de buscar aquesta cicatriu i aquesta cicatriu té també una senyalística vertical. Té una marca, és laborant i aleshores la reconeixeran. Una vegada la reconeixen, nosaltres fem una proposta en les mateixes fitxes que els hem donat de quin és, diguem-ne, un procediment experimental que nosaltres hem dissenyat per a poder arribar a traure conclusions o a traure percepcions. Sí, com ensenyar la percepció diferent d'allò que estem veient. Diferencial d'allò que estem veient, exactament.
Aleshores, si la seguiran, si se senten d'alguna manera interpel·lats o se senten atrets o senten que té algun tipus d'interès allò que acaben de relacionar o arriben a relacionar, ells poden fer la seva pròpia proposta. Tenen un espai... Tant també és interactiu. Sí, totalment. O sigui, diguem-ne, tenen un espai des de la mateixa app o des de la mateixa fitxa, també un espai físic, i després poden dur una bústia que està en l'espai d'art, i allí poden deixar-nos els seus propis esdevenirs. Tot el cicle està complet. Ho hem intentat. Així que nosaltres l'únic que tenim que fer és anar al carrer Morosell, que és on està el Princesa 2.0, i sol·licitar la nostra carpeta i ja començar a fer la nostra ruta. Me sembla molt interessant, Alfred, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per interessar-te. Ja saben que fins al dia 1 de novembre estaran en marxa les activitats que formen part del Festival Intramurs. Una d'elles està de la que acabem de parlar, però hi ha moltíssimes que conformen el programa del festival, així que també recomanem que entren a la web d'Intramurs i puguen veure la seva programació per veure allò que més els interessa i participar. Alfred, moltíssimes gràcies per la iniciativa i a seguir treballant per fer també més visible la nostra ciutat. Gràcies a tu per convidar-me. Nosaltres ja en la recta final del programa, d'aquest primer programa d'Artefacte, però un últim apunt sobre una exposició que tenim ara mateix en València.